El nou edifici de l'Escola Oficial d'Idiomes de Gandia va començar la seva activitat l'any 2010. Ja són 8 anys de funcionament d'aquesta Escola Oficial d'Idiomes de Gandia, que cada vegada té una major demanda entre la gent. El perfil de l'alumnat és molt variat, perquè l'oferta també és molt variada. Hi ha diferents possibilitats d'estudiar idiomes. Ho veuen així també a l'entrada. Alemany, anglès, espanyol per a estrangers, francès, italià i valencià. Oferta d d Aquesta és l'oferta d'idiomes d'aquesta Escola Oficial d'Idiomes de Gandia. Dediquem avui el programa, el magazín de Telesafor, a parlar de l'activitat d'aquest edifici. I ho farem amb el seu director, Joan Siscar. Els interessa? Volen saber quina és l'activitat i l'oferta? Perquè hi ha molta activitat així a, si a l'interior. Ens acompanyen? Sí. Ja estem a l'interior de l'edifici de l'Escola Oficial d'Idiomes i com els avançàvem, anem a parlar de l'activitat que es genera ah, sí, a l'Escola Oficial d'Idiomes de Gandia eh, i també un poc de la trajectòria de perfil d'alumnat eh, perquè és molt variat afortunadament de la importància dels idiomes eh, per al futur laboral però també per qüestió personal. I tot això anem a parlar-ho amb el màxim responsable de l'Escola Oficial d'Idiomes com és el seu director Joan Ciscar Joan, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada, com estem? Bueno, comentava, esteu en ple període de matriculació de l'Escola Oficial d'Idiomes de Gandia. Això suposa, eh, per les oficines, per les secretaries, molt de treball. Sí, sí, suposa molt de treball, però hem, eh, hem iniciat una sèrie de procediments com la cita prèvia online i... Eh, i, i el programa EVAST que, que tenim, que ens facilita Conselleria, que eh, estem evitant eh, QES i jo voldria animar a, a la ciutadania en general a que es vinguin a matricular-se, perquè hi ha places, hi ha places de, de tots els idiomes. Eh, ara, de moment, ja poden matricular-se directament d'anglès, d'anglès encara no, perquè estan matriculant-se primer els, els, els alumnes que eh, ara entraran, que acabaran ara els exàmens de setembre, uh -huh. i els que van fer la prescripció en juliol han d'acabar el procediment. I després ja podran matricular-se. El que sí que Poden ja, la ciutadania en general, és de 1 a 2, tots els dies, poden vindre a matricular-se eh, d'Italià, de Francès, d'Alemany, eh, d'Espanyol per a Estrangers i de Valencià, excepte el seu que té alguna, unes característiques a banda. De 1 a 2 és el moment que poden vindre? Sí, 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 ja poden vindre, ja no hi ha cap problema. Mm. I en anglès, el 14 i el 10 de setembre, ja podran vindre els de primer, de primer des de que comencen de zero, ja poden vindre, i la resta de nivells, perquè tot el món té a lo millor algun curs i això, i, i volen, volen matricular-se del curs, podran fer-ho a partir del 27 de setembre. El 27 de setembre serà quan traguem les places vacants, que segurament hi haurà, perquè hem tingut un increment prou, prou alt d'oferta, i, i hi haurà places segures. Eh, està molt bé aquesta matització de, de la facilitat de trobar a la plaça, perquè molta gent pensa que cal fer primer una prescripció, eh, després que, que hi ha prioritat per a la gent que ja està a dins, eh, és a octubre, no hi haurà places, Exacte. tampoc és tan complicat. No, no és tan complicat. El que passa és que, evidentment, si tu comences els estudis així, el garantir la plaça tots els anys. Però els que volen entrar de noves han de fer la prescripció en el mes de juliol. Però el que passa és que la gent també tira la prescripció en el mes de juliol i després sorgeix feina o sorgeix altres històries, canvi de domicili, i no formalitzen la prescripció. I clar, què passa? que, que tenim places, que mm. queden places eh, eh, suficients per a, per, a tota la, per a, per, a, la ciutadania en general. I la gent té aquesta mitologia de que mm. és molt difícil entrar i fins i tot se'n recorden de les cues que es feien abans, això, o sigui, això ja ha passat a la història, ja, mm. això, això, ja, això ja s'ha acabat. I també si la gent el que vol és eh, tenir alguna cosa de nivell en l'idioma que siga, Eh, sobretot en anglès sol passar, però també en els altres idiomes, que hi ha, que hi ha molta gent que està, està estudiant a altres idiomes, poden matricular-se per a una prova de nivell. Uh -huh. Ja se han fet, ja, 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 ja ha fet la matrícula per a una prova de nivell, però anem a fer-ne més i la qüestió és facilitar a la ciutadania l'accés, uh -huh. perquè això és un ensenyament públic de qualitat amb una, de, una despesa anual molt, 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 molt xicoteta. Eh? Nosaltres hem fet càlculs i ja menys de 10 euros al mes. Uh -huh. la, la, es paga de colp, però és per molt poquet, Sí, I això, està bé. Això va dir, un, en, eh, en quant a les taxes, també important, eh, que és un, el que acabes de comentar, eh, que no és... Eh, pues puga ser un entrebanc eh, per a poder accedir en perquè absolut. estem parlant de quantitats de, de tarifes que són accessibles. Sí, al voltant dels 90 euros, entre 90 i 120 euros aproximadament. Depèn de nivells i si s'ha repetit o no, sí, va per ahí la cosa. Sí. I també important eh, que la gent que ja tingui algun coneixement, de, per exemple, d'anglès, eh, està a prova prèvia per allà assignar-lo a un curs o a un altre i aprofitar el temps o no perdre el Efectivament. temps. Efectivament, aquesta és la idea. I també inclús tenim uns cursos, perquè clar, així el que tenim són, són cursos molt complets, que són de dues hores dilluns i dimecres, normalment, o dimarts i dijous. Però també hi ha gent que diu, bueno, jo vull que entrar i vull refrescar, vull fer, pues, parlar, vull fer oral. També, també tenim uns cursos formatius, que són deu, una un hora un dia i una hora un altre dia, i és com anar al gimnàs, diguem-ne. No? Tu ja. vas i dius, vens, vens una horeta i una horeta, i, i també això, i matrícules més endavant, ja quasi a principis d'octubre, i també és una altra opció que, que, que existeix. Veritat, ara, eh, perquè tot es, pren l'hàbit eh, d'acudir, eh, la veritat és que el, tota l'activitat que molta l'Escola Oficial d'Idiomes, eh, sobretot entre la gent, entre la gent jove, eh, es crea una dinàmica eh, que ja és el comboi no? i això és molt positiu per allò de, de crear l'obligació, però una obligació feta amb, amb, molta gana. Efecte. És a dir, ja és que un ambient eh, que és com anar a, a disfrutar. Sí, és, és, un, és un comboi, és, una, és, és una, com, una, com un compromís lúdic. Sí. La gent ve, coneixen, igual venen en amics, igual no, i, eh, i fan amistat, fan comboi, i això ajuda molt també. Mm. Jo compare molt també en el, en el gimnàs, perquè tu pots sí. estar mm. en casa i veure vídeos de YouTube i posar-te a fer exercici, però la gent també s'apunta al gimnàs, va al gimnàs, i, i és el, la, la, història, la, les, de, la història de les relacions socials. Mira, ara, per exemple, si estem en el jardí, si -sí, tenim una cafeteria que s'ompli de gent que ve a que ve a, posar pues, a fer-se un cafè i, després de classe, guaves de classe, xarren, tal, inclús es posen a practicar, tenim una biblioteca que tenim oberta al públic en general, que, que és fantàstica perquè és molt ampla, molt luminosa i tenim una, una mediateca que és una, una, un espai de recursos per a autoprenentatge, o sigui, tenim moltes coses mm. que, que jo animo a la ciutadania a visitar-nos i, i a veure, a veure tot el que tenim i, i que proven, que proven. Mm. perquè és important, idiomes, saber un idioma és important, l'anglès, tot, tots estem en anglès, jo soc professor d'anglès, tots estem en l'anglès, però cada vegada més saber un segon idioma és fonamental. És fonamental perquè eh, tens un, més, un ventall de possibilitats de cara a trobar un treball molt major. I a banda del treball, també la gent estudia idiomes perquè li agrada anar al país en, en, on es parla l'idioma i trobes la, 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 trobes a la gent més propera, és més com, com que n'hi ha més complicitat. O sigui, és un, un compendi. De, la, la, satisfacció personal de, de, de veure que pots desenvolupar-te en un altre país, i en un altre idioma, això personalment també és tota una satisfacció. Això és fonamental i, i tots els que han viatjat aquest estiu hauran comprovat que, que és, és, és imprescindible anar per ahir eh, i saber un idioma, saber l'anglès, evidentment, però també saber altres idiomes és, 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 avui en dia és, és essencial, és... Sí. Per, a, per, a, per a conèixer, per a tindre un intercanvi cultural per qüestions de treball, és un compendi de, de, de raons. Sí, per les quanta que... gent que estarà escoltant-nos, veient-nos ara, eh, haurà estat buscant feina, treball, haurà entrat en internet eh, per veure hm, ofertes i quantes vegades s haurà descartat pel fet de oh, demanen idiomes fora, demanen idiomes fora? Clar, això és el això és el, el el gran problema que que tenim i és un problema és un problema estructural que nosaltres intentem solucionar. I jo estic molt content perquè tenim molts alumnes que van començar a l'escola d'idiomes des de zero en tots els idiomes i han arribat a un nivell molt alt i han arribat a un nivell que, a poc a poc, treballant i en la guia nostra i en, les, i en les nostres classes, però també en el seu treball, han arribat a un nivell de, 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 de fluïdesa i de poder-se desenvolupar i comunicar que, del, del qual estem molt orgullosos i els nostres títols tenen molt de prestigi i de cara a un treball tenen molta, molta força. Sí. Eh, estem parlant d'un edifici, l'Escola Oficial de Llomes de Gandia, que va, va començar la seva activitat en el 2010, ja fa eh, 8 anys. Eh, edifici que, en quant a espai, és suficient o caldria anar plantejant-se fe, fent a, afegits o l'espai és idoni per a, per a desenvolupar l'activitat? De moment l'espai és idoni, tenim molt d'espai, ja ens pensaven que, que ens sobraria però ja el tenim, ja estem arribant quasi quasi al límit i però bé, podríem a, tindre més idiomes i bueno, això depèn de conselleria que estan en, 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 en un pla de, de, de d'obrir i de, i de, de, de manejar i, i, instaurar més idiomes. De moment encara no, però no ho descartem en un futur, però sí, sí, l'edifici en aquest sentit és ideal per a, per a poder eh, desenvolupar i, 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 i tindre la tasca, i fer les tasques que, didàctiques que tenim, perquè tenim totes les aules tenim ordinadors eh, en, connectats a, la, a, a un projector i, eh, i, i tenim uns recursos ben, estem ben dotats de recursos i està, està molt bé. A banda, Eh, som quatre escoles d'idiomes en, en la comunitat valenciana que fem cursos online. En aquest cas està de moment de soles per a professorat, però que fem eh, classes per videoconferència i eh, a mi m'agradaria, i estem proposant a la conselleria, que això s'ampliarà en un futur per a... Per, a, per al públic en general, però de moment està, vam començar l'any passat i, i seguirem en guany i és una iniciativa també eh, molt interessant perquè estem toca molts ventalls. A banda, també, l'ensenyament eh, semipresencial. Semipresencial és el que es diu el Dutch English, que només està per a, per a anglès. I és una hora a la setmana, però l'alumnat treballa pel seu compte. Treballa pel seu compte en la guia del professora ve un dia a la setmana, i després tenen eh, els programes en la 2, el que sal, sal ser molt pront sí, sí. o ho podrà veure, que són uns programes que fan a començar en octubre i es veus allà a les 7 o les 8 del matí i ja estem fent -hi un programa en anglès i és el That's English mm. i està molt bé, i sí. és, eh, tenim un poquit, anem tocant tots els pals La veritat és que el, that, That's English ja és eh, una oferta eh, que va començar fa molts anys, va començar en cassets sí. en, el seu, en el seu temps i, i continua és a dir, que això eh, bon, eh, aquesta opció semipresencial és també molt demandada en l'Escola Oficial d'Idiomes. També té, també té la seua, el seu públic, perquè tot, no tot el món pot disposar dos dies a la setmana de vindre i tal, i això és un, un, dia que si tu vols vens i si no, no, no eh, ho pots fer això, tens tutoria per correspondència que es diu, que el, el professor t'orienta per mail i, i el corregis els exàmens, bueno, ja sé, les redaccions i això, i és una altra opció que també està ahí. És per als nivells de primer, de bàsic, i segon de bàsic, l'A1 i l'A2, uh -huh. o sigui, el, el més bàsic en aquest cas. I ja estem a l'interior de l'Escola Oficial d'Idiomes de Gandia. Joan, la veritat és que darrere de nosaltres està la, la biblioteca. Sí. Eh, la veritat és que estan tots els espais pensats i ben pensats eh, per a facilitar la tasca, l'estudi a tot l'alumnat. No? És a dir, a si disposen de tot el que necessiten. Sí, eh, disposen de tot el que necessiten perquè tenim la biblioteca que està condicionada en, per a l'hivern, en tenir calefacció central i... Eh, tenim un espai obert que, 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 que que convida a, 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 no, a estar a gust ací, que ja, com ja han comentat el jardí, que, que és on estàvem fa un momentet, i, eh, uh, i sí, la gent té recursos que necessita de connexió a internet, que anem a millorar inclús també, perquè la vam, la vam millorar l'any passat, i, i, la, i el personal així quan ve, doncs, la veritat és que jo tinc a, tenim alumnes que estan en dos, tres idiomes, o sigui, hi ha gent que està així abonada. T'enganxa, t'enganxa. Sí, sí, enganxa, la veritat és que estan, estan molt a gust. I no és a soles per les activitats, eh, diguem-ne, acadèmiques, no? sinó que també tenim moltes altres coses. Mm, per exemple, així veiem, en este roller eh, podem veure les diferents activitats que es fan per a, per a allò, per a allò que comentàvem abans de crear convoi i que la gent estigui a gust, que sí, que estudie, però que s'ho passi bé, no? Eixa és la idea, la idea és crear ara, um, més una xarxa de relació entre l'alumnat que es coneguem més, no sols estar entre tots els idiomes, fem des de concursos literaris. Ah, i una altra cosa, l'any passat vam fer en el eh també el, el dia dels drets humans, uh -huh. també vam fer una lectura de dels drets humans de, de l'articulat en els diferents idiomes. Eh, hi ha concursos literaris, hi ha activitats culturals com les Caterinets, que són un concurs de, de, barrets que, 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 que fan en francès, i també de d'aus de Pasqua, que fan des d'alemany, concursos gastronòmics, que, que és també molt interessant, fem culturals... Fem moltes, fem moltes, intentem fer moltes activitats, cada any anem canviant-les, l'any passat vam organitzar un parell de viatges també a Itàlia i a, i a Londres, que els alumnes van acabar encantats dels de, de des viatges, i sí, la veritat és que és és tot una... és un poc un comboi, és una, com una experiència clar, cultural, perquè l'idioma és, és això, és una experiència cultural eh, d'intercanvi no sols de, de llengua i d'aprendre la llengua, sinó conèixer altres cultures i és via moltes activitats mm. i això és el que intentem. Eh, anem a recordar, eh, Joan, el, el que són l'oferta d'idiomes, perquè està l'espanyol per a estrangers, valencià, alemany, anglès, francès, italià. En qüestió de valencià, ha de dir que eh, n'hi ha diferents proves per al tema de la, de la certificació en, en valencià. Clar, sí, estan totes les, tots els nivells, perquè així el que donem és des del bueno, el bàsic de, de valencià, no tant, sinó comencem a partir del B1, el B1, el B2, el C1 i el C2. Per als que no controlen un poc la, la nomenclatura, l'A2 és l'aspecte la, la més bàsic i el C2 és el més, el més complex, el més en el que es demana un nivell d'expressió i de comprensió més, més alt. O sigui, comencem des de, des de lo més bàsic a, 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 a i pràcticament tots els idiomes, excepte en italià i alemany, en, en anglès, en, en francès, pràcticament arribem a, a, al, al, nivell més, al nivell més alt que, que es pugui donar, cosa que no és tan habitual en, en, en altres llocs i el, no sé si es planteja això, si depèn de conselleria o depèn de, de cada escola oficial d'idiomes, es planteja la possibilitat d'ampliar, de, de fer-hi altre idioma, o és aquesta qüestió de, de què o de qui depèn? Clar, depèn de conselleria, de que facin un estudi. Nosaltres vam, fa uns anys vam fer un estudi, de veure, vam fer enquestes a, a l'alumnat, i, i sí que hi havia interès per el xinès, el rus, l'àrab però de moment no s'ha no no mogut encara massa, massa el tema. Es, conforme anem consolidant eh, el que tenim, ja anirem intentant ampliar. ampliar. Però clar, no depèn de nosaltres, depèn de conselleria. Eh, parlem, jo no sé si serà un, un poc complicat, Joan, parlar de perfil d'alumnat, eh, perquè suposa que és molt variat, per la, per això, sobretot per aquesta facilitat que es dona en quant a horaris, eh, presencial o no presencial, semipresencial, el perfil molt variat. El perfil és variadíssim. Tenim alumnes des dels 14 fins a... bueno, tenim gent 60-70 anys jubilats que venen i, i també estan ahí. També. El, el que ens pregunta molt la gent és a quina edat poden començar els xiquets. I clara, eh, la idea és que per anglès han de començar en l'any que compleixen 16 anys l'any que compleixen 16 anys, eh, ja poden, ja poden matricular-se d'anglès. Abans poden matricular-se en 14 d'un altre idioma que no es dona en, en, el seu, en la ESO, en l'institut, que normalment estan fent això. Clar, la idea per què es fa això? I clar, la, la, la qüestió és no duplicar no duplicar eh, ensenyaments oficials. Aleshores, conselleria diu, bueno, fins a 16, és lògic, està bé, ja estan atesos en, en l'institut, bueno, pues, que puguen a, a, accedir a altres idiomes. I tenim prou alumnes entre 14, 15, 16 i, i més que venen a Alemanya, a francès, i sí, sí, estan, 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 estan tenint prou, prou popularitat a aquests nivells. I clar, la pregunta de milió, Joan, quin és l'idioma que s'emporta a la, la palma? On hi ha major demanda? En l'anglès, evidentment. L'anglès s'emporta la palma, el valencià té, també molta, té molta m -m publicitat i molt de públic, però sobretot és, és l'anglès, l'anglès és, és el que s'emporta la palma. Però ja el dic, que n'hi ha molta gent que, que se'n d'anglès i, i es matricula d'un altre idioma i, i van ahir en, en dos idiomes i bueno, però per això ja és, ja, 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 has de, ja de, tindre més disponibilitat de temps. Però sí que és de veres que hi ha gent que a lo millor mira, jo voldré matricular-me d'anglès però el nivell o l'hora que jo m'interessa no, no trobo això. Mira, vaig a provar en francès, vaig a provar en alemany, vaig a provar en italià i és una, una altra opció molt interessant també. Molt bé, Joan Siscar, com a director de l'Escola Oficial d'Idiomes de, de, Gandia, moltes gràcies per atendre'ns, per atendre a Telesafor en aquest espai meravellós d'estudi, de relax i de, i de gaudir, de disfrutar, d'aprendre mentre es disfrutes. I, pues, no sé, animar no, a la gent que, que s'acosta, que pregunte, que s'informe, perquè així si web, podrà... Tenim en la web, podem vindre i, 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 estem en les portes obertes i res, gràcies a vosaltres teniu les portes obertes per a quan vulgueu i, i, i animar a, a, a tot el a tot a la ciutadania a qui ens visite i veja a les nostres instal·lacions i prove un, un, idioma, un idioma nou o, o el que ja saben. Perfecte, molt bé. Joan Cesca, moltes gràcies. De res, vinga, adeu. Volíem parlar en el magazín d'avui de l'Escola Oficial d'Idiomes de Gandia, un edifici que va començar a funcionar, a tindre activitat en l'any 2010, ja són 8 anys, i volíem parlar del, del màxim responsable de quin és el punt actual d'aquesta Escola Oficial d'Idiomes de Gandia, que recorden, està en ple procés de matriculació. Eh, si no ho tenen clar, passen, eh, s'han d'informar perquè la veritat és que sí, facilitats, ja ho sabem, que hi ha moltes i molts idiomes per a, entre els quals eh, triar. Nosaltres posem ja el punt i final a aquest programa que ja sabem que és possible gràcies a patrocinadors com Financiera Immobiliària. Eh, Financiera Immobiliària, una immobiliària que tenen al seu costat en tota la perquè té la més àmplia i variada cartera immobiliària no sols de Gandia, sinó de la resta de la comarca de la i estan sempre al seu costat, estiguen on estiguen, poden accedir i tindre tota la informació perquè, a més, Parlar de Financiera i Immobiliària és parlar de proximitat, de confiança i de professionalitat. Per la nostra part, no res més. Tornem demà amb un nou programa. Així, al magasí de Telesafor. Fins aleshores, que ho passem bé. En el magasín de Telesafor eh, treballem de valent dia rere dia per oferir-los un contingut interessant des de diferents àmbits, eh, tot voltant d'aspectes socioculturals. Però estem en televisió i és molt important la imatge. Els responsables de vestir-nos cada dia en el magasín de Telesafor són els membres de l'equip de Dimendi i TN5, al carrer major de Gandia número 34. Així poden trobar tot el que busquen en qüestió de roba i també les millors marques que es puguen imaginar. Tot ho trobaran així en Dimendi i TN5, al carrer Major de Gandia. I recorden que si venen a comprar així, tenen aparcament gratuït. Tan sols a l'hora de realitzar la seva compra han de demanar el tíquet per a l'aparcament gratuït als pàrquings públics del Centre Històric i de la Praça Prado. Recorden, Telesafor al magazine, ens vestim, amb Dimendi i TN5, vostès, també ho poden fer amb les millors marques al carrer Major, número 34 de Gandia.